Joan Carles I podrà tornar a Espanya, però només a Múrcia. Els ciutadans creuen que el que ha regularitzat no li dona dret a anar enlloc més. El futbol és, així, principal línia de defensa de Josep Maria Bartomeu. L'expresident del Barça podria ser condemnat a 2 temporades senceres sense presidir. José María Aznar no entén per què li pregunten per la corrupció del PP, perquè ell sempre ha sigut un granger nascut i crescut a Texas. Ni tan sols se m'entén quan intento parlar castellà, insisteix. Un home assegura que el ministre Ábalos li ha frustrat personalment totes les negociacions perquè li rebaixin el lloguer del pis. Ja havia quedat jo entès amb el propietari, no? A partir d'ara 200 euros menys al mes. I de sobte, doncs no sé com, arriba a l'Ábalos, el ministre, i diu que ni parlar-ne. Us sembla normal? No se deje manipular, li diu. Pero vamos a ver, señor ministro, que estoy de acuerdo con que la política tiene que estar cerca del ciudadano, pero es que usted está claramente de parte del propietario. Por favor, no me venga otra vez con lo del bien de mercado, ¿eh? Por favor, se lo pido. Pitjor és el cas d'aquesta dona de Madrid que viu en un pis que és propietat del mateix ministre Ábalos. Fa 6 anys que té l'escalfador espatllat i ni s'atreveix a queixar-se. Una senyora denuncia que un home borrós li ha robat les ulleres. El retrat robot mostra, efectivament, una persona amb la cara completament borrosa i impossible d'identificar.